Comissió Europea, com s'acaba de comentar, ha presentat aquestes propostes el passat dia 12 d'octubre, però aquestes propostes que ha fet la Comissió són el resultat ja d'un cert procés, gairebé 2 anys, de discussió amb tots els diferents agents. Un dels elements que han contribuït i que s'han tingut en compte és precisament l'informe de la senyora Warhuis, com també altres informes també del Comitè de les Regions i de tot tipus d'agents socials i d'agents territorials que participen en la... i que tenen quelcom a veure amb la política agrària comuna. Tota aquesta sèrie de documents, de discussió, de debat que s'han dut a terme durant aquests 2 anys han estat tinguts en compte pel comissari Xolos a l'hora de formular aquestes propostes. Uns primers debats van originar una comunicació que es va presentar fa 1 any i que després ha culminat amb la presentació d'aquestes propostes el passat dia 12 d'octubre, amb un element afegit, i és que el passat mes de juny vam saber, en tot cas, el pressupost o la proposta de pressupost, és a dir, quants diners en teoria hauríem de tenir per a aquesta nova política. Aquest és un debat paral·lel, el debat pressupostari sobre el pressupost comunitari per al període 2014-2020, és un debat paral·lel, però que hem de tenir totalment present, doncs, afecta el nucli dur de la pròpia política agrària comuna. No? Ara iniciem una discussió sobre què volem fer sense saber exactament quants diners disposarem. En tot cas, sabem el que la pròpia comissió considera que hauríem de tenir. Tot i que la decisió final sobre els diners, sobre aquest pressupost multianual, correspondrà als caps d'estat i de govern dels 27 estats i al Parlament Europeu. Després, en aquests propers mesos, doncs, hi haurà tot un debat polític, que de fet ja ha començat, a nivell de Parlament Europeu, de Consell de Ministres i de totes les diferents institucions de la Unió. També el Comitè de les Regions ha d'aprovar, de fet, un nou informe, el Comitè Econòmic i Social, i tot plegat ha de desembocar en uns reglaments que haurien d'estar llestos abans del 2014. El tema del finançament, una mica més de detall. Aquesta és la proposta que fa la Comissió Europea. I això és un primer element a tenir en compte. Aquí s'ha parlat, en els ponents precedents, s'ha insistit en la importància de l'agricultura, la importància de tenir agricultors, la importància de tenir aliments. La Comissió Europea continua apostant per l'agricultura, continua apostant per l'agricultura com un sector estratègic a preservar, avui més que mai. I això fa que avui la Comissió Europea mantingui el pressupost agrari tal i com l'hem tingut en els últims anys. És a dir, el pressupost de l'any 2013, que és on acaba el període actual, queda congelat en termes nominals per a la resta del període fins al 2020. D'alguna manera, òbviament, si tenim en compte la inflació, l'evolució dels preus, hipotèticament el 2%, el que se suposa, el que es pren sempre com a mitjana, òbviament hi hauria una lleugera reducció, però en termes nominals el pressupost agrari es manté. Això és molt important perquè avui, novembre del 2011, amb tot el context internacional de crisi de les finances públiques, la Comissió Europea considera que l'agricultura és prioritària i que és necessari tenir un pressupost adequat. Això és molt important i convé tenir-ho present. A vegades, des dels mitjans de comunicació, s'han tergiversat la informació relativa a la nova PAC, i en aquest sentit, per això, preciso que convé tenir en compte aquesta aposta que fa la Comissió Europea per mantenir una política agrària forta. Això què vol dir? Això vol dir que si sí, en preus corrents estem parlant d'un pressupost al voltant dels 435.000 milions d'euros per al període 2014-2020. Un element a tenir en compte és que la nova PAC i el nou marc pressupostari no es limita als dos capítols tradicionals de la PAC, primer pilar, és a dir, ajuts directes, segon pilar, desenvolupament rural. Tenim noves partides fora de la PAC que també contribuiran al sector agrari. Hi ha una, aquí podeu veure, això està en anglès, això no ho hem pogut traduir, però hi ha una partida important que és la que fa referència, això que diem aquí, Most Deprived Persons, és una partida important que precisament s'acaba de desbloquejar per aquests propers anys, que és una partida petiteta per... sí, gràcies...
una partida petiteta precisament de, són uns ajuts que dona la Comissió Europea per abastir les persones més necessitades, i de fet és una font de finançament dels bancs d'aliments que hi ha a moltes ciutats europees. Tenim també aquesta reserva de crisis que queda fora del pressupost europeu, estem parlant de 3.900 milions d'euros per al proper període per fer crisis concretes, particulars, com la que hem viscut enguany, aquest any, precisament amb les fruites i hortalisses a causa doncs, de l'ICOLI. Aquest tipus de crisis, fruit de la confiança del consumidor, podran ser finançades de manera àgil, esperem, d'una manera més àgil i més operativa en aquest nou pressupost, que està fora de la PAC, eh? I això, insisteixo, és un pressupost a part. Com també un fons molt important, que és el Fons Europeu de la Globalització, que fins al moment està limitat a una sèrie de sectors econòmics, no l'agricultura, bàsicament la indústria, actualment, i en canvi s'obrirà al sector agrari, per tal de fer front a possibles crisis sectorials que derivin d'acords internacionals. Aquest és un tema que, bueno, s'haurà de discutir els termes concrets d'aquesta aplicació del Fons Europeu de la Globalització, però això és un tema nou que convé tenir present. I finalment, un tema molt important és la recerca. Per primera vegada hi haurà un pressupost específic europeu per recerca agrària, i això convé tenir-ho present. Fins ara hi havia els programes marcs, els quals sí que dedicaven diners a la política agroalimentària. Ara hi haurà, en el marc de la política de recerca europea, una partida específica per la recerca i la innovació en l'àmbit agroalimentari. Passo, intentaré anar una mica més ràpid, perquè doncs, el temps és just. Quins són els reptes als quals s'afronta l'agricultura? Des de la Comissió Europea pensem que tenim tres grans reptes, i tres grans reptes que estan entrellaçats. Què vol dir això? Sovint es planteja el medi ambient, la sostenibilitat, com un element que frena la competitivitat i que frena el desenvolupament econòmic des d'alguns sectors. Des de la Comissió Europea pensem que en el futur la nostra nova agricultura, l'agricultura que tindrem en els propers anys i a llarg terme, ha de ser capaç d'integrar i de conciliar la competitivitat. La competitivitat, que vol dir productivitat, i vol dir producció, vol dir produir aliments i abastir les nostres necessitats, això ha de ser compatible amb la sostenibilitat i amb la protecció i el respecte del medi ambient. Pensem que no és contradictori, i pensem, i de fet fem una aposta per integrar aquests dos grans objectius en la nova política agrària. També hi ha un altre objectiu, que és l'objectiu territorial. S'ha parlat aquest matí, en diversos representants polítics ho han comentat, la necessitat d'evitar el despoblament de les zones agràries i la concentració a les grans ciutats. Òbviament, l'agricultura continua sent un dels motors, un dels elements de dinamització econòmica de les zones rurals, si bé no l'únic. I en això, en aquest sentit, som conscients. L'agricultura ja no és l'únic element de dinamització econòmica del món rural, però continua sent un element molt important i que juga un paper més enllà de l'estricte sector agrari. S'ha dit aquest matí fa una estona, quan estem parlant de productes locals, no vol dir només el pagès, és la distribució, és tota una cadena, la distribució, la petita indústria transformadora, tota aquesta cadena fins que arriba al consumidor. Bàsicament, aquesta anàlisi que convé tenir present ve de diferents elements o de diferents reptes. La seguretat alimentària, ja se n'ha parlat i em sembla que no cal que hi insisteixi més en la necessitat avui a Europa de mantenir la nostra capacitat productiva. Evidentment, en els últims anys hi ha hagut un canvi de paradigma molt important. Avui a Europa tothom és conscient de que Europa no pot deixar de produir, no ens ho podem permetre. Fa 8 o 10 anys la visió, el concepte que dominava entre els economistes, entre els experts, era molt diferent. Avui hi ha un consens que hem de mantenir la nostra capacitat productiva, però en un context molt complex. Per què? Perquè hi ha una volatilitat de preus que no existia fins a l'actualitat. I des dels últims 3-4 anys els preus dels principals productes agraris han experimentat unes oscil·lacions noves. Bé, els preus agraris sempre han estat volàtils, òbviament,
però els últims anys s'ha experimentat una volatilitat sense precedents i cada cop més els preus agraris són més dependents de factors aliens al sector agrari. Què vull dir això? Que cada cop més els elements clàssics de la teoria econòmica, l'oferta i la demanda, que són els que haurien de marcar el preu, cada cop l'oferta i la demanda tenen menys incidència en el preu final. Hi ha altres elements, els mercats financers, el que passa amb el bioetanol, l'augment d'una determinada potencialitat demanda a una determinada zona del món, que són elements que tenen una incidència, l'evolució del preu del petroli, tenen una incidència en el preu dels productes agraris molt major del que tenien abans. I de fet, tots els anàlisis, els estudis econòmics que hem fet a la Comissió Europea en els últims anys confirmen que la variable que més s'ajusta a l'evolució dels preus agraris en aquests últims anys és el preu del petroli. I són preus que cada cop van més en paral·lel. Això, per exemple, es pot veure molt bé en aquesta gràfica on per exemple, es pot veure com a partir del 2000 la gran pujada de preus tant de l'energia com agraris que vam tenir a partir del 2007, doncs aquí es pot veure molt bé com aquests preus van anar en paral·lel. Però això ens porta a una disjuntiva, hi ha un problema. Se'ns diu, sí, val, molt bé, si pugen els preus dels costos, dels principals costos en el sector agrari, però també pugen els preus, sí, evidentment, també pugen els preus, i algú se'ns diu des d'algun sector, bueno, per tant, hi ha molts agricultors se'n beneficien d'aquesta pujada de preus. Aquest és un argument que surt. Nosaltres diem, sí, és cert que, òbviament, a l'agricultor li va bé la pujada de preus, a l'agricultor, el ramader, és una altra cosa. Però avui, i això avui tenim ja dades i ho podem ja examinar en els últims 4-5 anys amb dades fiables i doncs hi ha un consens en totes les anàlisis que l'augment que hem experimentat en els preus agraris no té la mateixa força que l'augment que han experimentat aquests costos, de manera que els marges s'han reduït. Per tant, cada cop és més important intervenir en aquests marges del productor agrari. Per què? Perquè la crisi que hem experimentat en aquests últims anys en el sector agrari ha estat fonamentalment de costos. I això és un element que sortirà més endavant amb alguns dels instruments que us explicaré en la nova PAC. Insisteixo en aquest context per entendre les propostes i les propostes que acabem de plantejar. Bé, dit això, un altre tema, el canvi climàtic, no m'hi pararé excessivament, però és un tema, el canvi climàtic, que hem de tenir en compte i que convé integrar en aquesta anàlisi que us he dit abans. Produir avui, no necessàriament, produir avui sota unes determinades pràctiques i formes ens pot provocar no poder produir demà. I per això avui la comissió volem integrar determinades pràctiques agroambientals que fins ara podien ser optatives en l'àmbit del desenvolupament rural. Pensem que cal integrar aquestes pràctiques agroambientals de manera general en la nostra activitat agrària precisament per fer front aquesta tendència del canvi climàtic que, sobretot precisament en el sud d'Europa, estem ja patint i patirem molt més en els propers anys. Temes molt importants, com la disponibilitat d'aigua o l'erosió del sol, són elements que hem d'integrar ja avui en la nostra política agrària, no com elements paral·lels que hi ha i que sabem sí que això doncs ens afecta i que hi hem d'intervenir, sinó com elements en la nostra pràctica diària en la formulació de la nova política agrària. Entraré després més en detall. Bé, bàsicament, i accelero una miqueta aquesta reflexió per centrar-me en els tres grans reptes de la nova reforma. En primer lloc, augment de la competitivitat. Tal com he dit, hem de fer front a aquesta situació, a aquest context que us he plantejat, i hem de mantenir la nostra capacitat productiva.
Per això, la nova proposta, proposem uns millors instruments econòmics davant l'evolució dels mercats. Bàsicament el que fem és mantenir l'actual política de mercats, es manté, millorant aspectes, diguem-ne que tècnics, per fer-la més àgil, però sense canviar la substància. La política de mercats comunitària es manté, la política que es va, tal com va quedar fa uns anys en les últimes reformes. Però hi afegim aquests 3.900 milions d'euros que us he parlat abans, de la reserva de crisis, per fer front a grans crisis de mercat que puguin afectar a un sector concret. Pensem que és molt important disposar d'aquest pressupost per poder parar determinats cops que ens vinguin de manera sobtada i que poden fer molt de mal en sectors agraris molt concrets. Tercer element, un element fonamental i que avui amb el tipus de tema que estem parlant és clau. Cal millorar la posició dels agricultors en la cadena alimentària. Aquest tema, fa molts anys que se'n parla, per primera vegada la PAC, la Política Agrària Comuna, té com a eix central millorar el paper dels agricultors dins de la cadena. Com veurem més endavant, oferim tota una sèrie de nous instruments per reforçar el rol de l'agricultor davant de la indústria i davant de la gran distribució. Entrarem al detall després. I també per, ara ja no sé com dir-ho en català, per reduir, per tallar els circuits. Entrarem més endavant amb aquest tema concret. I un altre element fonamental per la competitivitat, ja n'he parlat, la inversió en recerca, innovació i transferència de coneixements. És fonamental recuperar el dinamisme que havia tingut Europa i que ha perdut en l'augment de la productivitat i en la transferència de coneixements dins del sector agrari. En segon lloc, en l'àmbit de la sostenibilitat, els ajuts clàssics que tenim en el que diem el primer pilar, els ajuts directes que reben els agricultors de manera directa en l'àmbit de la PAC, integraran el que se'n diu un pagament verd, una dimensió nova verda. Per què? Perquè pensem que convé tenir en compte que l'agricultor, el que fa l'agricultor no només és produir aliments, sinó que el simple fet de produir és un bé, genera béns públics que el mercat no remunera i que han de ser remunerats per la via de la nostra intervenció pública. Per això volem que els nous ajuts directes que rebran els agricultors europeus incorporin aquest pagament verd que detallaré posteriorment. El que és també la condicionalitat, que són els condicionaments, les obligacions ambientals, sobretot ambientals i de benestar animal que han d'aplicar els pagesos, són renovades, de fet són simplificades. I en l'àmbit del desenvolupament rural, veurem més endavant, es reforça també la perspectiva ambiental. Tot això ens ha de conduir a una nova política agrària comunitària més eficaç i més ajustada els objectius que volem tenir, que és bàsicament l'objectiu més important. Passant ja al detall, entrem aquí a explicar el que serien els nous pagaments directes. Pels que no estiguin familiaritzats amb el tema, els pagaments directes, el primer pilar que en diem de la PAC, són aquests ajuts finançats al 100% pel pressupost comunitari i que reben els nostres agricultors cada any. Els nous pagaments directes inclouran el que en diem un nou règim de pagament bàsic. Fins avui, gran part dels agricultors europeus reben un ajut que venia fruit de diferents reformes. En el cas nostre d'Espanya, però també de França, d'Holanda i d'Itàlia, em sembla que de fet tots els països que tenim aquí han tingut el mateix model, el model històric, que es basava bàsicament en la mitjana del que es va rebre entre l'any 2000 i el 2002. No? Hi va haver una referència històrica al que es va produir, al que es va rebre en aquells anys, que després, fruit de la reforma del 2003, s'ha anat perpetuant amb unes reduccions, el que és la modulació, unes transferències a desenvolupament rural. Què vol dir això? Que avui, en gran part dels països europeus, a Espanya, a Itàlia, a França, avui, els ajuts directes que es reben són fruit d'uns determinats volums de producció que hi va haver en el passat, fa molts anys, i fruit d'una fotografia que es va fer en un determinat moment, en la qual alguns agricultors van rebre molt i altres van rebre menys. Però avui ens trobem amb que dos agricultors,
avui a França, a Espanya, a Itàlia, dos agricultors amb la mateixa superfície, amb la mateixa producció, no reben el mateix. Per què? Perquè reben en funció d'aquests criteris històrics. A partir d'ara, la Comissió Europea planteja un nou model, que és el que se'n diu un règim de pagament bàsic, en el qual s'establirà un tant per hectàrea comú a tots els agricultors d'un estat o regió. Regió entesa no necessàriament com a regió administrativa, sinó també pot ser una regió agronòmica, pot ser una zona concreta amb un determinat model productiu. Tots els agricultors en aquest determinat context d'una regió tindran aquest pagament bàsic comú, que serà el mateix per a tots, a partir del 2014. Aquí s'afegirà aquest pagament verd, equivalent al 30% dels ajuts, en el qual s'obligarà o s'establiran tres elements bàsics que no tinc gaire clar fins a quin punt són rellevants en el nostre cas, però convé també parar-nos-hi una estona. Per què? Perquè en els grans cultius, en el que grans cultius eren francès, els cultius herbacis, de gran cultura, cultius herbacis, s'obligarà a una diversificació de cultius, 70%, 25% i 5%, de manera que s'obligarà a introduir tres cultius en cada explotació a partir d'un mínim, de superfície, òbviament. També es proposa mantenir les pastures permanents tal i com estan i deixar només un marge de canvi del 5% de la superfície. Per tant, pensem que les pastures permanents s'han de mantenir i que, tot i la necessitat que hi ha avui de produir, convé mantenir aquestes pastures permanents com a pastures. De fet, es vol evitar que, fruit de l'augment de preus i que de l'augment de la demanda, hi hagi una tendència a la intensificació. I, finalment, el que se'n diu les zones d'interès ecològic, que són bandes, bàsicament bandes de protecció, superfície que s'haurà de deixar sense produir, equivalent al 7%. Això sí que afectarà les zones d'interès ecològic, afectarà no només els cultius herbacis, sinó també els cultius permanents. També, sempre insisteixo, tot aquest tipus de tots aquests requeriments són a partir d'un mínim de superfície. I si afegirem uns altres criteris molt importants. Primer, els joves. Els joves, és necessari regenerar el nostre sector agrari i afavorir el canvi generacional. Fins ara s'ha fet exclusivament en l'àmbit del desenvolupament rural, amb unes primes específiques, suport a la incorporació. A partir d'ara proposem que, a part del desenvolupament rural, que els estats, regions, poden continuar fent el que fan, un jove, pel fet de ser jove, quan s'incorpori, rebrà un tant per hectàrea superior al que no és jove. La idea és estimular la incorporació dels joves. És a dir, el jove rebrà majors pagaments directes. Aquí dependrà, òbviament, el volum dependrà també de cada context nacional. Doncs ha d'equivaldre fins a un 2% del total dels pagaments directes d'un estat. I, seguidament, perdoneu-me, que ara aquí, dos elements optatius. Optatius vol dir a nivell de cada estat membre pot decidir si ho fa o no. Tenim una sèrie de sectors que pensem que és important mantenir el vincle amb la producció, que si no es manté aquest vincle, aquest lligam amb la producció, poden desaparèixer. Per tant, es deixarà als estats que apliquin o un 5% o un 10%, en els estats que estem parlant avui, gairebé tots és un 10%, del volum d'ajuts a aquests sectors que necessiten un ajut directe a la protecció, a la producció. També en paral·lel es pot ficar un ajut, que també dependrà de cada estat, equivalent al 5% del total de diners d'un estat, per zones concretes, regions que tinguin una problemàtica específica que necessiten un major suport públic. Aquestes zones són diferents de les zones desafavorides que tots coneixem, les ICs en català, les LFAs que hi ha en el segon pilar, que continuen existent en el segon pilar. Aquest és un ajut molt més centrat en algunes zones molt més concretes i molt més detallades. Dit això, en paral·lel a tot aquest règim, s'establirà també un element molt important, i és la reducció gradual i la limitació del que reben els grans agricultors. Des de la Comissió pensem que ja és hora que grans agricultors deixin de rebre els ajuts de la PAC. Pensem que els ajuts han d'anar
a on són necessaris i que avui, i en l'actual marc pressupostari, hem de focalitzar-nos realment on és necessari intervenir i donar l'ajut públic. Per tant, a partir d'uns determinats llindars s'establirà una degressió, els ajuts estaran retallats amb un topall màxim dels 300.000 euros. Això la Comissió sempre ho ha dit, la Comissió Europea fa molts anys que ho proposa, però són els governs, els ministres d'Agricultura, que sempre s'hi oposen, sobretot en alguns països concrets, perquè es considera que en alguns països pot perjudicar algunes empreses importants. Per això, la Comissió per primera vegada ajustem aquesta definició d'aquests llindars i pensem que s'ha de tenir en compte el factor treball. Què vol dir això? Que un gran propietari, no diré noms, però us els podeu imaginar, un gran propietari que rebi 500.000 euros fruit de la PAC, se li aplicaran aquests límits en funció del nombre de treballadors que tingui en l'empresa, en l'explotació. Què vol dir això? Que aquelles explotacions que realment que no generin treball es veuran afectades per aquests topalls, però en canvi aquelles explotacions que sí que tinguin mà d'obra, en alguns casos són empreses, de fet sobretot a l'est d'Europa hi ha empreses molt grans amb molts treballadors fruit del sistema socialista, on hi ha molts treballadors que per tant doncs, aquest factor treball s'ha de tenir en compte. En aquests casos d'aquestes grans empreses amb molts de treballadors, al final la disminució de l'ajut doncs, serà molt menor. Aquesta és la idea de fons del que es pretén. I tot plegat subjecte a la condicionalitat, que a la sèrie de requisits doncs, que ja existien fins a l'actualitat, i en paral·lel creem un sistema nou, que és el que se'n diu el règim de petits agricultors. Què vol dir? Que tots aquests diferents nivells que plantegem aquí, en el cas dels petits agricultors, petit agricultor per nosaltres en aquesta nova proposta, més que petit agricultor és un petit beneficiari, perquè un petit agricultor en l'Europa diversa pot voler dir moltes coses. Bàsicament és una tasca, convé simplificar els ajuts de la PAC i aquells bàsicament seria entre 500 i 1.000, els que rebin entre 500 euros i 1.000 euros, això cada estat ho podrà ajustar, però hi ha uns mínim i màxim de 500 i 1.000, els agricultors poden optar per aquest model en el qual d'alguna manera se'ls simplificarà tota la part, se'ls simplificarà les tasques administratives i no estaran subjectes a una sèrie de requeriments. També a partir del 2014. Bàsicament la idea és el que és petit, el que rep més de 1.000 euros, simplificar la vida no només a l'agricultor sinó també a les administracions. Bàsicament, un tema important que no entraré aquí a detallar és que a part de tot aquest context que he plantejat, hi ha un repartiment entre estats. Avui no és el tema, no entrarem aquí en dinàmiques polítiques entre governs i entre països, però en tot cas aquesta gran proposta ha generat molta polseguera, molta reacció, perquè per primera vegada movem diners, i és lògic, és normal que quan es busca justícia, quan es busca ser eficient i ser eficaç i que els diners vagin i que es reparteixin d'una manera equitativa, doncs hi ha qui guanya i hi ha qui perd. I això doncs passa amb totes les polítiques públiques. En tot cas, es vol que en el nou període del 2014 al 2020 hi hagi una progressiva convergència cap al que és la mitjana europea per hectàrea. I és per aquest motiu que hi ha una transferència de diners entre estats. Però no entraré en el detall. En tot cas, països com França, o com Espanya gairebé queden al nivell que estan, la reducció és molt petita, sí que Itàlia, probablement els companys que hi ha aquí de Siena hauran vist que en el cas d'Itàlia és dels països més afectats i que experimenta una disminució de fons més important. I els que hi guanyen són bàsicament els països nous, els països doncs, que es van incorporar a partir del 2014. Però en tot cas no entraré més al detall perquè és un tema que avui no entra en el seminari. Mercats. Parlem de mercats. Diversos elements a tenir en compte també des de la perspectiva del que estem parlant avui, dels sistemes agroalimentaris locals. Mantenim
la xarxa de seguretat, el que són les polítiques de mercats que han existit fins a l'actualitat, es mantenen amb uns ajustos tècnics. Hi ha uns règims que desapareixen molt concrets i que eren gairebé rellevants, i mantenim el que de fet ja se sabia, en el cas, doncs, en el cas de la vinya, a la fi dels drets de plantació, de la limitació als drets de plantació, tal i com estava ja pactat, i també en el cas del sucre sí que es ratifica una fi de les quotes sucreres per al 2015. Bàsicament, però a nivell, diguem-ne, de normes generals, doncs, del mercat, no hi ha grans canvis substancials. El canvi important és el següent, i el que té referència i el que avui convé que tinguem present, és el paper, la necessitat de reforçar el paper dels agricultors en la cadena alimentària. El que fa la Comissió Europea, volem que les organitzacions de productors guanyin força i que sigui molt més fàcil crear organitzacions de productors, crear associacions d'organitzacions de productors i també interprofessionals. El que volem és que les legislacions nacionals reconeguin tot aquest tipus d'entitats, no només en fruites i hortalisses, que era el model tradicional que teníem fins al moment i que estava acceptat i implantat, sinó en tots els sectors agraris. Aquest és un tema molt important i volem, passa que això no ho pot fer sol la Comissió Europea, aquí ha d'intervenir tothom, no? Ja que avui parlem també de governança, això és governança de veritat, això és governança des de la cooperativa, comarca, província, regió, país i Unió Europea. Convé que des de totes les administracions es faciliti aquesta progressiva integració de l'oferta, eh? Integració entre els diferents productors. Això tant afecta també a nivell de productors que venen, comercialitzen en l'àmbit local, com també els que comercialitzen més enllà de les fronteres. I en l'àmbit del desenvolupament rural es donaran nous ajuts per reforçar aquestes organitzacions de productors. Això és molt important i és una gran aposta per aquest nou període. És un tema molt complicat perquè va més enllà de la PAC i aquí entren en joc també les normes de competència. La Comissió Europea no ho pot dir, no ho dirà mai. Senyors d'un sector X, pacteu el preu, reguleu de manera voluntària l'oferta. La Comissió Europea no ho dirà mai, no ho dirà mai ni ho pot fer, perquè hi ha unes normes de competència del lliure mercat que s'han de respectar. Però pensem que en les actuals normes de la competència del lliure mercat hi ha espai, hi ha molt de joc per tal de millorar aquesta posició dels agricultors en el si de la cadena alimentària. Hem iniciat una experiència amb la llet l'any passat, intentant proposar des d'Europa la contractualització, els contractes, com a fórmula obligatòria per a la gestió del mercat de la llet, i a poc a poc intentem fer passos en aquesta direcció tal com he dit, millorar el paper dels pagesos en el si de la cadena alimentària. Però insisteixo, és un element que desborda els poders de la pròpia Comissió Europea i entren en joc també autoritats de competència nacionals, i això molts d'aquí ho sabeu, l'autoritat de la competència francesa no diu el mateix i no interpreta igual les normes que l'autoritat de la competència espanyola, i aquí sí que és important, doncs, que les pròpies autoritats nacionals siguin conscients d'aquesta nova realitat i avancin en aquesta direcció. Finalment, un tema molt important també és el consum sostenible. Mantenim els programes que tenim en l'actualitat per finançar la distribució de fruita de llet a les escoles. De fet, veient el vídeo m'he plantejat la pregunta i no, sincerament no tinc clar en el programa europeu nostre quin tipus de fruita es distribueix a les escoles, si és que ha de ser local o no local, però en tot cas entenc a nivell personal que en aquest tipus de programes també s'hauria de fer un esforç per distribuir productes propis. Dic que desconec la lletra petita d'aquests programes. Dit això, bàsicament el que es pretén és, tal com he dit, millorar la competitivitat. Creiem que és possible millorar la nostra competitivitat, donar respostes comunes als reptes econòmics i ambientals i mantenir també el vincle amb el consumidor. Passem al desenvolupament rural, que és un tema molt important. Aquí no entraré, no vull entrar en tot el que tota la,
l'administració del desenvolupament rural, que a vegades és farragosa, tots els programes, estratègies que es dissenyen a nivell comunitari i nacional, no hi entraré a discutir-ho. Sí que em vull limitar amb un parell d'idees, és que en el nou període el FEADER, el Fons Europeu Agrari per al Desenvolupament Rural, anirà integrat en un marc comú estratègic amb els altres fons europeus cofinançats. Bàsicament és FEDER, Fons Social Europeu i Fons de Cohesió. L'objectiu és aconseguir una major interrelació i coherència entre el que es fan els diferents fons. Jo mateix no sabia, jo que treballo molts anys en el desenvolupament rural, no sabia que en FEDER es financiaven iniciatives tan interessants com la vostra. De fet, jo crec que una iniciativa com la vostra és una demostració de la necessitat de poder aconseguir sinergies entre els diferents fons que operen en un determinat territori. Això es reflexarà en aquest marc comú estratègic, en aquestes línies comunes d'aquests diferents fons i en un document nou que es diu contracte de partenariat, en el qual l'organització d'aquests fons haurà de tenir en compte una sèrie de condicionalitats. Què vol dir això? Vol dir que el disseny dels nous programes, siguin de desenvolupament rural, siguin del Fons Social Europeu, han de tenir en compte el context econòmic en què ens trobem. No cal que us l'expliqui, ja el coneixeu segurament millor que els que vivim i treballem a Brussel·les. Per tant, volem i es vol que en aquest nou contracte de partenariat s'integri elements fruit de la conjuntura de la situació econòmica particular de les finances públiques dels determinats països, així com determinades obligacions que han de respectar diversos països. Si un determinat país va endarrerit amb la implantació, posar un exemple, sense noms i cognoms, per exemple, de la directiva Mar de l'Aigua, la Comissió Europea vol, i és legítim, i ha de ser així, que els nous fons ajudin i donin suport a poder aplicar bé la directiva Mar de l'Aigua. És a dir, la idea és, en aquest contracte de partenariat, integrar millor el que volem fer amb aquests fons amb determinats objectius establerts a nivell comunitari que requereixen precisament el suport d'aquests fons. Aquesta és la idea de fons del nou contracte de partenariat. Bàsicament, el que, com he dit, afectarà tots els fons cofinançats. El nou FEADER, en el nou Fons Europeu Agrari de Desenvolupament Rural, deixa el que eren fins ara els eixos, això els que esteu en l'àmbit del desenvolupament rural us sonaran, els diferents eixos, eix 1, eix 2, eix 3. Pensem des de la Comissió Europea que el nou desenvolupament rural no ha d'estar organitzat pel que fa referència als diners. Fins ara, fins avui, des de la Comissió diem no, és que hi ha d'haver tants diners aquí, tants diners allà, tants diners per això. El volum de recursos no ha de ser l'important, l'important ha de ser l'objectiu que es pretén. I és molt important que ja des d'avui les administracions públiques facin un esforç per fixar objectius definits, clars, amb indicadors, amb informació que estigui a l'abast i que els nous plans de desenvolupament rural permetin arribar a aquests objectius, independentment dels recursos que s'hi destinin. Què vol dir això? Això vol dir una cosa molt important, vol dir que inversions que avui s'estan fent, per exemple, avui en l'àmbit de la competitivitat en el sector agrari català o italià, són inversions que no només influeixen en la competitivitat, sinó que moltes vegades juguen també un rol ambiental. Per tant, pensem que no és bo classificar i enquadrar iniciatives, projectes, simplement només en una categoria. No, és que això és per la competitivitat, no, això no és per el medi ambient. No, pensem que molts projectes, moltes inversions responen a diferents objectius. I per això el que es fa és establir 6 objectius, prioritats estratègiques en el nou àmbit del desenvolupament rural. Algunes prioritats són ja tradicionals, algunes són molt més noves. D'aquestes 6, simplement em centraré en un punt, n'hi ha una de les 6 prioritats de la nova política de desenvolupament rural és l'organització de la cadena alimentària i la gestió dels riscos. És una de les 6 prioritats en l'àmbit del desenvolupament rural. Això és molt important perquè d'alguna manera confirma la prioritat que li volem donar en aquest tema. Les altres prioritats
insisteixo, són més conegudes, la competitivitat, el manteniment de la biodiversitat, són elements que ja havíem inclòs en l'actual programació. Sí que donem també una nova prioritat especial a la gestió dels recursos. Recursos bàsicament és energia i aigua. Béns escassos, béns limitats que convé gestionar de manera adequada. Tant amb tot tipus de mesures, eh? És a dir, aquests són àmbits que podem en els quals hi podem intervenir amb diferents mesures, amb diferents tipus de projectes. Amb què poso alguns exemples? Je peux vous proposer juste d'arriver à la conclusion pour qu'on puisse avoir du temps pour une petite table ronde. Merci. Sí, gràcies. Acabo i després amb la taula rodona tindrem oportunitat de desenvolupar i adaptar-nos més bé a la problemàtica concreta que debatrem. Algunes mesures concretes en l'àmbit de la nova política de desenvolupament rural és doncs, la transferència de coneixements, accions d'informació, els serveis d'assessorament que reformulem d'una manera, pensem, més completa, ja que no es limitaran a la sèrie d'elements i d'àmbits que es limiten actualment, sinó que s'obre l'àmbit d'actuació dels serveis d'assessorament, inversions, com ja existeixen en l'actualitat, però amb més diners, amb més facilitats per a joves, per a inversions col·lectives, això és molt important. Això és molt important perquè el que volem és que les inversions que són fetes de manera col·lectiva tinguin una major intensitat de l'ajut. I bé, el suport a petits agricultors, joves, la creació d'organitzacions de productors, tal com ja he comentat, la integració, la idea de sumar agricultors estarà molt ben integrada en aquesta política, mesures agroambientals com fins a l'actualitat i una mesura molt important que després en podem parlar més a detall, hi ha una mesura nova que crec que és la vostra mesura, o en tot cas bueno, de tots, però sobretot pel tipus de projectes que treballeu en l'àmbit rural, en el vostre àmbit, és clau, és la nova mesura de cooperació. Estem parlant d'una nova mesura que inclourà projectes pilot, tot tipus d'iniciatives en l'àmbit de circuits curt, de promoció local. Jo crec que aquesta mesura, amb idees com les vostres, hi tindran molt bona acollida i convé que els diferents governs, a l'hora de crear els nous plans de desenvolupament rural, hi destinin els recursos suficients. Aquesta nova mesura, insistim, serà molt important i us permetrà fer moltes coses. De fet, aquesta mesura integra moltes de les idees de la senyora Warhouse en el seu informe del Comitè de les Regions. Finalment, també hi ha gestió de riscos i el líder, que ja coneixem, el programa líder, que també té un gran potencial en el futur. Deixo aquí, això és el bàsicament les idees generals de la nova reforma. A partir d'ara, com ja he comentat, això és una proposta que fa la Comissió Europea, és una proposta que pretén adaptar-se a la diversitat europea, perquè s'ha dit abans s'ha dit és que Europa és molt diversa, és un punt de l'informe de la senyora Warhouse, un dels seus punts és l'agricultura europea és diversa. Perquè l'agricultura europea és diversa, hem intentat fer una proposta que tingui en compte les diferents realitats i que es pugui adaptar suficientment a les diferents realitats territorials, donant el marge de flexibilitat necessari. Pot ser que no sigui suficient el marge que es dona en alguns casos i que precisament a partir d'ara se'n discutirà i se'n parlarà a nivell polític. El que esperem és que en els propers mesos, i esperem no molts anys, s'arribi un acord polític entre els ministres europeus i el Parlament per tal que el 2014 entri en vigor aquesta nova política agrària que, insistim, ha de permetre mantenir la nostra capacitat productiva en uns moments complicats i ha de mantenir-nos també preservar la nostra agricultura des d'una perspectiva ambiental i sostenible. Moltes gràcies.